La Biblioteca Mar de Vilalba tornarà a obrir les seves portes en noves comoditats. Per exemple, el nou espai disposa d'una superfície de 1.500 metres quadrats distribuïts en sis zones bàsiques. A la planta baixa, que és la que actualment dona accés a la biblioteca, hi haurà la zona de revistes i multimèdia, que està equipada amb un nou fons d'imatges, sou i ordinadors. La zona que és ara l'entrada i els lavabos seran íntegrament serveis i també hi haurà l'àrea infantil que en tindrà un accés directe per un passadís a través del carrer Mare de Déu del Pilar. Tindrà el triple d'espais que ara. A més, tenim tots els llibres que ens han de venir de Diputació de Barcelona, que és un fons de 5.000 llibres. Parlem de llibres, però de fet ens referim a, a tot tipus de material i suport documental. Eh, fer tota aquesta feina requereix realment molt de temps, eh, entre altres coses, perquè tot el fons que ja tenim l'hem de magnetitzar i el fons que ens ve de, de Diputació de Barcelona l'hem de folrar. Eh, això és una feina que no s'ha fet mai en aquesta biblioteca, mai hem tingut portes magnètiques per controlar que no ningú s'endugui llibres, però ara sí que hi serà a la nova biblioteca. Aprofitant que la biblioteca no obrirà aquests dos mesos, es torna a obrir l'aula d'estudi pels exàmens d'hivern a Vilapaquita. És un servei que funcionarà els matins de dilluns a divendres de 10 a 1 i a les tardes de dilluns a dijous de 5 a 11 i els divendres, excepcionalment, de 5 a 9.